Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida. Hola, molt bona vesprada. De què parlem avui en el magazín de Telesafor? Parlem d'estudi, parlem d'investigació, parlem de la nostra història, de com a poble, com a territori, així en la comarca de la Safor. Anem a parlar del CEIC Alfons el Vell, Centre d'Estudis i Investigacions Comarcals, que de ben segur que vostès el coneixen, però anem a parlar d'ell perquè s'ha triat ha hagut una renovació del Consell Executiu del CEIC Alfons el Vell i per primera vegada en la història del CEIC Alfons el Vell una dona dirigirà aquesta entitat. Sí, sembla mentida que en ple segle XXI encara siga notícia que una dona per primera vegada presidisca, dirigisca una entitat com és el CEIC Alfons el Vell i moltes altres, però anem avançant a poc a poc. Així és que es pot imaginar, els convidats, hi ha noves incorporacions també junt a la nova directora, Rosa Mascaré, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Dani. I entre les noves incorporacions en aquest Consell Executiu, Balbina Alcenda, directora del Palau Ducal. Balbina, bona vesprada. Bona vesprada, Daniel. I també, com a persona que s'incorpora de nou en aquest Consell Executiu, una persona coneguda també per esta casa, Joan Negre, alcalde municipal. Bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Bueno, un plaer, perquè com a periodista d'esta casa de Telesafor, Radio Gandia Ser, és un plaer parlar amb vosaltres perquè tenim un lligam molt estret en esta casa, dos de vosaltres col·laboradors, Joan i Rosa. Bueno, la primera pregunta, Rosa Mascarell, directora, deia jo, sembla mentida, no? És molt trist que encara siga titular, per primera vegada una dona dirigís el CEIC Alfons el Vell, però satisfeta. Sí, responsabilitat, sí. Por? No, per ninguna, moltes ganes de començar a treballar i la veritat és que sí, pareix mentida, però més val ara que mai, no? Que està bé que comencem també a renovar les coses. Estic molt contenta també del Consell Executiu i del Consell General del CEIC Alfons el Vell, s'ha renovat molt, hi ha persones de moltes disciplines diferents, sí. I la veritat en gent jove que en la que podem treballar molt a gust i jo crec que ens entendrem molt bé i podrem continuar la línia de les coses que estan fent-se, que s'han fet durant tots aquests anys en el CEIC, però també aportar coses noves i nova força i noves ganes de treballar. Nova força, noves ganes de treballar, suposa això, Balbina, que això no falla, no? Això no falla, tu saps que això és algo que tenim. A mi quan em van proposar l'entrar al CEIC, tenia, a part de moltes ganes, molta curiositat, perquè a voltes és algo que coneixem més des de fora, sí, que des del que és dins. Entonces, que tenia moltes ganes d'estar i moltes ganes de fer coses, primer d'aprendre molt del que ja n'hi ha fet, d'aprendre molt de la gent que n'hi ha, que crec que és gent de la que n'hi ha que aprendre, i ganes d'aportar moltíssimes coses del que en estos 20 anys de Palau Ducal he anat aprenent i que puc aportar a esta entitat. Joan, també ara parlarem d'aquestes diverses disciplines representades en aquest Consell Executiu. Com va estar el moment d'entrar? I suposa que una responsabilitat, no? I molt que aportar, sobretot, també. Sí, és una responsabilitat, sobretot, per la genealogia d'historiadors i arqueòlegs que han passat pel CEIC i que em sent ara també responsable de caminar als seus muscles. Aleshores, representa una responsabilitat també com a treballador de l'Ajuntament de Gandia, sí. És també una responsabilitat participar i donar la cara també en este paper. Però pense que és un objectiu, és una tasca que no pesa, perquè és conformar part de la història de Gandia. El CEIC ha sigut una institució històrica a la ciutat i la veritat és que tenia moltes ganes de poder treballar per continuar amb aquesta línia de tradició d'una institució tan important com el CEIC. Una institució important, però jo suposo que entre les línies, Rosa, estarà, perquè moltes vegades, acaba de dir Balbina, sentim parlar del CEIC Alfons el Vell, veiem sobretot aquestes publicacions que fan d'investigació, d'estudi, relacionades amb el territori i tot el que l'envolta.
però acostar el CEIC a Alfons el Vell a la ciutadania? Sí, jo crec que això és una de les assignatures pendents, perquè jo crec que el CEIC no és prou conegut, és un organisme que depèn de, una institució que depèn de l'Ajuntament de Gandia, sí, però en vocació comarcal. I jo crec que aquesta tasca de visibilitzar-lo més a nivell comarcal és algo que tenim pendent també de fer. Ah. I aquesta voluntat la tenim des del primer moment. Ah. I suposo, Balbina, Joan, que coincidim, no?, en esa idea, perquè vosaltres, quan anàveu en Volcret, ja es començàveu a sentir, sé que Alfons el Vell, ara esteu en el Consell Executiu, però hi ha que treballar, no?, per apropar-lo, per a que aterri. Sí, jo des que vaig a plegar a Gandia vaig sentir parlar del CEIC, però era algo que és algo que jo pense que no li aplega a la gent, tant de la comarca com de la pròpia ciutat. Sí. Les activitats, que són molt interessants, i tot el que, i les publicacions, que són molt interessants, a la gent de a peu, diguem, no li plega o no li arriba. Tenim que buscar una forma de que es popularitzi un poc i que la gent li perga com eixa, que sí, té que ser una institució, per suposat, com cal i com és i com té la tradició, però algo que arribe a tota la gent i que no es vega com algo ajeno, diguem, a lo que és la ciutat i a lo que és la comarca, es veu un poc com junt. Ah. És una tasca complicada també, no, Joan? Sí, però pense que l'anterior executiu fins i tot ja va iniciar ese pas endavant per millorar la connectivitat entre la gent i la institució, i per exemple la revista de la Safor va començar, que és la revista, l'anuari del CEIC Alfons el Vell, sí, va començar també aquesta mateixa tasca d'intentar integrar gent jove, gent que acabava els seus estudis universitaris, les seues primeres recerques, i intentava que entraren en la revista per a donar a conèixer la seva investigació i d'aquesta manera també que entraren a formar part un poc del centre de la institució. I això, per exemple, és un dels factors clau del CEIC, que sempre he intentat potenciar-ho des del meu punt de vista a través de les beques de formació i d'investigació. Sempre he intentat que gent jove de la comarca, o fins i tot de les comarques centrals, intentara publicar els seus primers treballs. Jo vaig ser una de les persones afortunades que vaig tindre una xicoteta beca del CEIC Alfons el Vell fa alguns anys per a poder fer un dels meus primers treballs. I gràcies a això vaig connectar amb la institució. Pense que és una de les línies que hem de seguir treballant per a que més gent jove vaig a connectant amb la institució i s'obriga a tota la ciutadania. Estic completament d'acord amb el que està dient Joan, que aquesta visibilització que necessita el CEIC, les beques, una cosa molt important, i això té que continuar, i aquesta revista que ha portat també fins ara la institució Alfons el Vell, n'hi ha que donar-li també una nova visió, una nova forma d'arribar també a la gent, igual també la digitalització que també ha començat a fer-se en tot el fons bibliogràfic de l'Alfons el Vell. Vull dir, n'hi ha moltes coses ahí pendents que han començat, que la darrera, el darrer Consell va començar ja, i que hem de continuar en la millor en línies, aquestes línies noves, per a que estigui també a l'abast dels investigadors, com sí, bé ha dit Joan, de la comarca. Bueno, anem a anomenar, perquè estem parlant amb vosaltres, directora, dos nous membres, Balbina, Joan, però junt a vosaltres també com a membres del Consell Executiu del CEIC Alfons el Vell tenim a Juli Capilla, que s'arriba des del món de les lletres, de la literatura, a Marc Beltrán, com a gestora cultural, Boro Mañó, amb el món del disseny, Balbina Senda, Joan Negre, Enric Marco, físic de la Universitat de València, i Emili Morant, matemàtic. Un equip complet. Amb això, la direcció es farà fàcil. Per supost, perquè jo crec que hi haurà molt bon ambient, moltes ganes de fer coses junts, i jo crec que hi haurà una bona relació, una relació fluida entre tots, i més que hi ha llegat gent de diferents àmbits, sí, diferents, això és enriquidor, i no sols en el que és el Consell Executiu, que tindrem una relació més estreta, sinó que també en el Consell General, perquè al final es crearan comissions, i tenim ahí un elenc de gent boníssima de moltes àrees, des de la música, la medicina, l'arquitectura, com hem dit bé, les matemàtiques, la física, la ciència, ho dic, és que tenim de tot, i això tenim que aprofitar-ho. Sí, jo no sé, bueno, suposo que també en el cas de Rosa ha acabat d'arribar, és un espai nou per a vosaltres, la dinàmica suposo que encara no està agafada, no? Esteu
com tantejant el terreny de moment? Jo penso que sobretot per a mi, que sóc la més nova en este espai, sí. I crec que puc, que és el que es vaig comentar quan em vaig presentar al Consell, crec que puc aportar, però també que puc aprendre, i crec que la manera de difondre bé és tu mateixa aprendre moltes coses i poder-les difondre, i difondre-les des del sentiment, així que jo vull aprendre la dinàmica, vull veure com es pot millorar i continuar, però ja dic que encara és anar escoltant. Jo sempre primer aprendre i després ja començar. De totes maneres, des de la teua part, des de la vessant esa cultural, patrimoni, història, què saps, podríem dir, el que és gestionar, vendre, entre cometes, reunions, contactes, viatges, tot això ja és un camí avançat, no? Sí, jo és el que penso, que els 20 anys de Palau Ducal i després en una fundació privada i treballant la part cultural des de la vessant turística, que crec que és una part que moltes voltes està fora de tot, però crec que també és important el que dona aquest tipus de gestió. Crec que tot això pot també fer que creixca d'alguna forma d'una altra manera també el CEIC. Tot el que es pugui aportar jo crec que a la gestió és important. Mm. Tu, en el teu cas també, Joan, es tracta ara de tantejar, voler el terreny, però també tens un camí avançat per aquesta vega que comentaves, coneixes perfectament, estem parlant també de història, de patrimoni, arqueologia, director del MAGA, arqueòleg municipal, saps molt bé també el que és aprofitar els recursos i aprofitar aquestes reunions, converses, xerrades, per anar avançant un poc, seguint un procediment que és important en el cas de parlar d'una entitat que depèn d'una administració pública. Sí, sí, és molt important, com deia Balbina, també aquest fet de aquest procediment d'aprenentatge en el que anem a estar tots, perquè pràcticament en el Consell Executiu únicament Juli Capilla és l'únic que ve de l'anterior legislatura. Aleshores, ens agarrarem un poc de la seva mà també per a que ens acompanyi en tot el procediment del Consell Executiu. Però des de la meva banda, això, aprendre un poquet, intentar ajudar en tot el que és la gestió administrativa d'un ent municipal i d'un ent públic com és la institució, i també aportar el meu granet d'arena de la meva experiència en el món de la recerca, que és el món del que jo vinc, el món de la universitat, de la investigació internacional, intentar aportar això a la revista, a les beques i a tot el que el CEIC puga aprofitar d'aquesta experiència que porta a la institució. Amb l'anterior director, Rosa, va haver converses per a mantenir camins, per a donar algun consell. Sí, sí. Com va estar amb Lluís? Sí, amb Lluís Mirés, la veritat és que hi ha hagut converses, hi ha converses i hi haurà converses, perquè realment necessita dependre del seu treball, del treball que hi ha hagut fins ara i que ja ha portat endavant com a director, i realment he de ficar-me al dia, i ara estic en aquest moment, en el moment de preguntar i dependre de totes les coses que facin falta per a poder continuar en la direcció. De CEIC i saber el que s'està fent, el que s'ha fet i el que podem fer de nou, les coses que es poden canviar també. Volia comentar també la teva experiència, la teva trajectòria. Clar, tu en este cas has estat en diferents parts del món, has estat treballant en diferents àmbits artístics, com és, per exemple, gestora cultural, pintora, assagista, màster en estètica i teoria de les arts, llicenciada en filosofia i ciències de l'educació, membre del patronat de la Fundació Maria Zambrano, també estàs ahí a la Fundació Francisco Brines, el nostre premi. Tot això serveix per afrontar aquest repte. Sí, jo diria que tot això serveix, però el que més me va servir és la meva experiència en una empresa multinacional que vaig treballar quan estava en Alemanya, formant equips realment, i ahir jo crec que és el que més me servirà. Vaig treballar uns anys en Alemanya, en l'empresa Ericsson, portant un projecte que, bueno, vos conté simplement, perquè el que ara podeu agafar el telèfon mòbil, anar-se'n a la Xina o anar-se'n als Estats Units, que es dia el UMTS, que es deia Universal Mobile Telephone System. I en aquest projecte vaig estar jo treballant des del CUOR en Alemanya. Això, ahir vaig dependre moltíssim a com es portava equips en tot el món, i la veritat és que jo crec que ara sí vaig a tirar mà de moltes d'aquestes coses que vaig dependre en aquell moment, i jo espero que això m'hi pugui servir també. Vull dir que a banda de tot el meu treball a nivell cultural, jo crec que a nivell de lo que és
portar equips de treball, jo crec que aquesta experiència en Alemanya me servirà. Uh-huh. Com va ser el moment exacte, ja de la part més personal, Balbina? Quan te van dir, vas dir que sí des del primer moment, o dic, bueno, espera que m'ho pense, que no sé com anirà. Quan m'ho van comunicar, la veritat és que em vaig posar molt contenta. No ho esperava pràcticament, però quan em van dir que sí, em vaig posar molt, molt contenta. Vaig anar al Consell General i quasi perquè sí, em vaig presentar a l'executiu, perquè vaig pensar, si estic en una cosa nova, on més es pot aprendre i on més es pot aportar és estar dins d'aquest equip de treball. Estava molt, molt bé estar en el Consell General, opinar de tot, però a mi és que m'agrada, i tu ho saps, estar ahí en el gestionant i prendre decisions. Sí, sí, m'agrada molt estar en el tema de la gestió i és el que duc fent moltíssim temps i per suposat va ser una alegria. Vamos, que em votaren ja va ser una sorpresa, una alegria, genial. Joan, i tens ja per a tot, perquè tens diversos fronts oberts. Sí, la veritat és que el dia no té prou hores al final, sí, però intentem gestionar-les de la millor manera possible i, clar, el seguir que era una oportunitat molt bonica i la veritat és que si és per una situació així, doncs es trau temps d'on no n'hi ha. Perfecte, doncs pues, posem el punt final. Ha estat un plaer, volíem introduir-nos una miqueta més en esta nova etapa del Seic Alfons el Vell, sempre agraint el treball fet fins ara per tots els diferents presidents. L'últim ha estat Lluís Miret, que de ben segur que en esta nova etapa continuarà creixent el Seic Alfons el Vell. Rosa, Balbina, Joan, moltíssimes gràcies. Enhorabona i molta responsabilitat. A treballar. Gràcies. Gràcies. Nosaltres seguim. I ara els apeteix una miqueta de música. Anem a acomiadar-nos amb música. Música des de Ciudad Jara. Pablo Sánchez, el gandia, és el líder d'aquesta banda. Ens proposa una crida per la música tradicional valenciana. Amb qui? Amb Pep Jimeno Botifarra. Els apeteix. Vol el videoclip? Pues a més de videoclip ens acomiadem. Adeu. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida.